Doncs comencem amb la primera part, que és presentar aquesta tercera part de la saga de les Espelmes. Josep Rodríguez, què tal? Hola, encantat d'estar aquí amb tu. Crec que és la primera vegada que m'acompanyes en una presentació així. Sí, és curiós perquè vaig presentar el segon llibre de la saga sense que l'autor hi fos. Sí, va ser molt divertit perquè va ser en Nakatcon, no era? Sí, en Nakatcon, que tu no vas poder-hi ser per raons de pes, i vam dir, doncs mira, l'Iker Mons, el company del Quimèric, i jo vam dir, anem a vendre aquest llibre, i sembla que va funcionar, no? Va funcionar. Sí, no, tothom va dir que va anar molt bé. A veure, ara ens plantem amb un final de saga. El primer llibre, Mentre durin les espelmes, sortia el 2021, estem al 2025. Com ha estat per tu tot aquest procés? Perquè, clar, el primer llibre ni tan sols el vas plantejar com l'inici d'una saga. Clar, jo el primer llibre el vaig pensar, doncs, bueno, una història que comença, acaba i fins aquí, no? Però bé, la veritat és que va ser una voràgine perquè vaig començar a vendre's com xurros i amb un munt de gent que interactuava amb mi per xarxes demanant-me no, si no ens pots deixar, has d'escriure més, sisplau, fes-nos una continuació, això es mereix una segona part, és que els personatges hi ha molt més per explicar d'ells i al final, el que ja deia amb el segon, no? De dir, si se m'acut una bona idea, no tinc problema en fer una segona part, però és que jo no ho tenia pensat. I per això va aparèixer el sistema aquest dels fantasmes incinerats, que és el que em va fer el toc de sortida, no? Per la segona, i clar, evidentment ja avançant-me el que em demanaria, em vaig dir sí, faré una tercera, sempre i quan m'aparegui una idea que no sigui estirar el xiclet. I com que entre el segon i el tercer vaig ser pare, doncs vaig dir, i si els faig que siguin pares? I aquest va ser la idea de punt de sortida, no? Del tercer llibre. Clar, ara parlarem del tercer en concret, però cada un dels 3 llibres d'aquesta saga aborda temes diferents. Vull dir, no és una saga que diguis és més del mateix, sinó que cada llibre has aprofundit en un tema, no? El primer és aquesta història d'amor entre el Joel, que és un adolescent, i el Samuel, que és un fantasma. Bueno, tenen 25 anys, a veure que adolescent ja... Ara hi posava menys, ja no recordava l'edat que tenen el primer. Tenen 25. Perquè més, de fet, la història entre els 3 llibres passa molt poc, passa un any. Comença el 30 d'abril i acaba el 30 d'abril, de nit de Walpurgis a nit de Walpurgis. Doncs això, un jove, deixem un jove i un fantasma. La segona ja entrem en el que és la burocratització del cel, que crec que ho fas molt bé el tema de dir, si com és arribar a abajo, com seria la burocràcia del cel, i aquest tercer és el tema de la paternitat. A veure, tu comentaves que tu has viscut de ple el que ha estat entrar a la paternitat i viure també la part burocràtica de la paternitat. Quant de la teva experiència personal hi ha aquí? La veritat és que força. O sigui, sí que és veritat que, a veure, els hi faig la paternitat al Joel i al Samuel fàcil, en el sentit que és un nadó que, com que és un híbrid humà-àngel, no es desenvolupa igual que un nadó humà i, per tant, si l'embaràs en comptes de 9 mesos dura 9 setmanes, doncs també aquest nadó, diguem que cada setmana és com si creixés un mes. Per tant, és un nadó que ràpidament es comença a fer ja més autònom, no? Per tant, en aquesta banda els hi poso fàcil, però clar, a mi feia temps que em rondava la idea de fer un llibre amb un Terminator i d'agafar un personatge que anés perseguint els protagonistes i fer un personatge així que lluités contra, no? I vaig dir, clar, si col·loco aquest personatge i faig que el cel s'enfadi, em permet de posar aquest Terminator. I una miqueta, clar, sí que d'experiència personal he tingut una mica amb això, perquè clar, jo vaig ser pare per gestació subrogada i, entrebancs burocràtics 50.000. De fet, el meu fill no s'ha reconegut com a fill meu aquí a l'estat espanyol fins fa un parell de setmanes i ja té 22 mesos, el meu fill. Per tant, dius, ostres, és una cosa molt feixuga burocràticament, no? Tot aquest sistema, que de vegades al final dius que les coses haurien de ser més senzilles i més fàcils. Tot el que implica paperama en aquest país és que és horrible. Sí, ho parlàvem fora de micro, no? I que tu en aquesta saga ho parles en tots els àmbits, no? Des de canviar de feina, no? En el cel, ascendir, canviar de categoria,
a poder, doncs això, de dir, vale, tinc un fill, però hi ha sempre com el dubte posat, no? Com de si serà dolent o no serà dolent, no? Clar, que aquest també és un tema. Aquí agafa una mica la mitologia hebrea, no? Perquè representa que en els temps bíblics va haver-hi els nefilims, que eren uns híbrids entre humans i àngels, que van néixer com una mena de gegants que es dedicaven a crear el mal i a destruir la terra. Llavors, clar, des del cel hi ha aquesta por de dir, i si és un nefilim? I venen a destruir el món, el fill aquest. I clar, als personatges els hi passa el de sempre, en comptes d'agafar i dir, bueno, anem a intentar veure fer les coses, doncs ens amaguem, anem a lluitar contra el que vingui, anem a intentar no... Quan després es veu, no? A veure, jo no me n'amago, els finals en els meus llibres, en aquesta trilogia, sempre vaig reivindicar el final feliç, per tant, a veure, el nen no naixerà un destructor de mons, i remen una miqueta la bronca, no? De dir, bueno, és que si no haguéssiu fet tantes bretolades, no s'hagués liat tan parda com l'heu liat al final uns contra els altres. No, i està clar que es lia i sembla com algo doncs, propi de la relació d'ells dos, no? Perquè clar, tenint aquesta relació ja estan trencant una norma, no? Que és un humà amb un fantasma, això, o un humà amb un àngel de la guarda després. Sí. Clar, i a més, ja que s'han dedicat, no, a trencar límits, no, doncs, bueno, és el que passa, que de vegades es passen, no, de frenada a l'hora de trencar. De fet, aquí el fill neix perquè, bueno, decideixen, bueno, com que ens queden ja poquet perquè a mi em toca ja marxar, anem a tenir sexe salvatge. I amb el sexe salvatge, clar, el Samuel, que ha après a fer bendicions, i aquestes bendicions li van servint per anar creant vida, doncs clar, enmig d'un orgasme, la vida li entra a ell, no? I es queda embarassat. I, clar, és el que es té a vegades tenir jove i no pensar, ser jove i no pensar les coses. Bueno, i amb aquesta treta, no, que se m'acut, dic, bueno, anem a parlar de paternitat, perquè a mi m'estan passant a vegades unes coses, pel fet de ser pare solter, que dic, és que poc se'n parla de la paternitat a la nostra societat, i poc se'n parla del paper del pare, tant en la literatura com en el dia a dia. O sigui, jo m'he trobat coses surrealistes, com a mi que m'hagin dit, ets pare solter? Diu, sí. Ai, pobre nen, no? Perquè clar, si està malalt, no li sabràs fer un brou. No té ningú que li faci un brou per curar-lo. I tu penses, escolta, que és fer un brou, no és fer aquí un experiment de química quàntica, no? Bueno, química quàntica crec que no existeix, crec que és física quàntica, però bueno. O coses com, jo m'he demanat una reducció de jornada i a mi m'han titllat de gandul i d'aprofitat per fer-ho, per dir, però escolta, tu has de ser el proveïdor, tu no pots demanar-te una reducció de jornada perquè un home ha de portar els diners a casa, per què vols una reducció de jornada? Per dedicar-te a escriure? I jo, no, perdona, és que me l'he agafada per estar amb el meu fill. Si a sobre la sospita, com que ets escriptor, no? I deixes el nen a algú i tu estàs escrivint aquella reducció de jornada. Sí, i dius... I comentaris així que a vegades penses, però en quin segle vivim o en quina societat estem? Però clar, tu mires la història de la literatura i dius, clar, és que on és la figura del pare? Si anem als contes de fades, a les rondalles, anem a mirar quins són els dos tipus de pares que surten. El pare que està allà en el llit de mort o ja és molt gran i necessita trobar quin dels seus 3 fills és el millor successor i dius, a veure, si els teus fills són adults, com és que tu no saps ara mateix dir el millor que pot continuar el meu negoci és aquest, que necessites posar-los a prova? O perquè no els coneixes gens, o perquè vols que es matin entre ells, no? Clar, dius, o sigui, tu només vols els fills per veure qui és el que continua el teu patrimoni, però és que no coneixes els teus fills com per saber qui pot continuar el patrimoni. O el pare de... se m'ha mort la dona i com que no sóc un adult funcional, necessito casar-me. Llavors apareix la figura de la madrastra perquè jo no em puc encarregar dels meus fills, perquè clar, jo sol què faig? I llavors automàticament hi ha la madrastra i el pare desapareix. Clar, és que justament ara que a Filmin hi ha la Heidi doblada català, l'estic mirant, i clar, ara estic en els capítols que estan allí amb la Clara i el pare de la Clara és absent, mor la mare de la Clara i ella es dedica a viatjar i a fer negocis i la deixa amb la Rottenmeier. Que sí, la Rottenmeier a la seva manera se la deu estimar la Clara, no? Però collons, que tothom sabem què vol dir ser una Rottenmeier. No fotis, no? Jo no deixaria el meu fill amb una Rottenmeier.
I sempre hi ha la figura aquesta del pare que en la literatura és absent. O sigui, anem a la ciència-ficció. La setmana passada em vaig acabar Enemic meu, del Barry Longyear. I allí el David, com queda atrapat al planeta amb el Jerry, amb el dracó diu, és que estic embarassat, i aquesta espècie que és hermafrodita, que ells sols s'infanten, no? Ell mor en el part, el dracó, i clar, trobo una cosa que no sé si és fantàstica o és horripilant, que l'autor diu, vale, com que aquest queda sol allà en el planeta, li posaré un nadó que tal com neix s'autogestiona, perquè resulta que els nadons dracons, les primeres setmanes de vida, no necessiten menjar, no necessiten canvi de bolquers, perquè no fan cap tipus de necessitat ni res, perquè s'alimenten del seu propi greix, i en el procés d'un mes ja caminen i ja parlen i ja ho fan tot i ja tu ja tens un nen criat. I l'altre dient, i sort perquè jo no tinc ni idea de què fer amb això. Dius, a veure, no tinc ni idea de fer... Ets un pilot de caça aeroespacial i vas per l'univers pilotant. Com pot ser que em diguis que no tens ni idea de què fer amb un nadó? O sigui... Perquè potser és una àrea que s'ha deixat històricament a les dones, no? Vull dir que... Clar, que els homes heu estat com molt al marge històricament del que és la cria dels nens. Històricament sempre ha estat el paper de la dona és la cuidadora, el pare és el proveïdor, no? Que és el que em diuen a mi, ets un gandul perquè redueixes jornada per estar amb el teu fill. Que alguns no s'ho creuen, que vulgui estar amb el meu fill, algun circuit aquí que entra, si cortocircuit al cap, i dius, bueno, potser és que se n'ha de parlar del tema de la paternitat i s'ha de reivindicar que, escolta, igual que hi ha un desig maternal, hi ha un desig paternal. Per què un home, si diu vull ser pare, se l'ha de jutjar com dient hi ha alguna cosa aquí fosca per darrere que se'n vol aprofitar d'algú? Dius, ostres, no podem ser més senzills com a societat? Fa una setmana fèiem l'idíl·lic parlant de maternitat, amb l'Elisenda Solsona i amb la Inés McPherson, i parlàvem tu i jo fora de micro de, ostres, em sembla molt bé la reflexió de maternitat, però jo vull parlar de paternitat, no? Creus que potser és un tema que fa nosa a vegades, o que precisament, com que s'ha abordat d'aquella manera estranya a la literatura, a l'audiovisual, és com que no hi ha un corpus d'això per com agafar-t'ho? No hi ha un corpus literari o cultural així en el qual aparegui el tema, i per això també va ser un moment de dir els vull fer pares perquè dius on em veig representat jo en un llibre? I una miqueta el mateix que vaig haver de fer amb el primer, de dir no em veig representat en un final feliç, doncs vaig a veure'm representat també en el tercer, doncs, la figura aquesta paterna. Ahir justament vam acabar un curs d'escriptura a l'Ateneu i parlàvem amb alguns d'allà del curs, deien, clar, és que se n'ha de parlar més de paternitat, i m'ho deien dones, perquè és un tema que s'ha saltat sempre. No s'ha deixat que un home pugui expressar els sentiments cap als fills, perquè com que està mal vist que un home expressi sentiments, doncs clar, i a més hi ha un sentiment de el meu fill me l'estimo per carinyo, per lo que sigui, i no perquè ha de ser el continuador del meu llegat, és com que te surts de la norma i està com mal vist. I encara avui en dia hi ha una mica d'estigma sobre això, de que tu el teu fill com a pare no el vegis com el continuador del teu llegat. És que fins i tot, és que a veure, és que em sembla molt fort, és que a mi fins i tot m'han arribat a dir ai, pobrissos, que si el teu fill arriba plorant del col·le, bueno, sort que la teva mare viu a prop i per tant podrà anar a plorar-li a l'àvia. I jo dic, bueno, és que em podrà venir a plorar a mi, no? O sigui, què vol dir que no em pot venir a plorar a mi el meu fill? I diu, és que tampoc el sabràs consolar si em ve plorant. I diu, perdona? M'estàs dient disfuncional o no? Dic, perdona? Dic, és que, a veure, i això m'han arribat comentaris tant de gent gran que penses, bueno, vale, ok, boomer, però és que m'ha arribat de gent més jove que jo, de gent de 20 i escaig anys, que dius, però jo pensava que això ja estava, les generacions més joves ho tenien superat, i veig que no, que encara hi ha molta cosa i molta cosa a fer. No, clar, de fet, puc fer com a anècdota personal amb un dinar amb gent de la meva edat, que un deia precisament, no, és que clar, les parelles homosexuals hi falta un rol, no sé què, però per exemple, jo tinc pare i el meu pare tampoc ha fet un rol de pare, saps? Llavors, quants hem tingut un pare absent? I vull dir, que és com molt absurd, no? I jo crec que en el llibre parles molt de rols i parles des d'una part més des de l'afecte, no? També perquè, per exemple, el que un home es pugui quedar embarassat, potser ara se'n pot parlar més que fa uns anys amb tot el tema del col·lectiu trans. O sigui, ara sí que veiem homes embarassats. Sí, la veritat és que jo mai, i ho dic i ho reconec, jo quan vaig escriure els llibres mai havia pensat en el col·lectiu trans com a referent en el llibre, però m'he trobat gent del col·lectiu trans que m'ha escrit i m'ha dit, ostres, és que em veig molt reflectit perquè en tots aquests canvis de cos que fas
i aquests trànsits a l'altre món de personatges que canvien de ser fantasma a àngel o de ser un esperit a ser un dimoni o d'això, dic, clar, és que això són trànsits. I jo deia, home, jo no m'havia plantejat així, dic, però, ostres, doncs me n'alegro si a ells s'estan veient representats i diuen que es veuen representats d'una manera positiva. Després també és el que acabo dient jo, que, ostres, molt bé la fantasia, que fa de punta de llança per moltes coses, però quina llàstima que sempre hi ha certs col·lectius que han de ser el monstre, l'ésser, que no és l'humà. Sí, això també, clar, que s'hagin de sentir identificats amb el fantasma. Clar, que diguin, estic feliç perquè m'estic veient per fi ben representat en un llibre amb un fantasma que passa a ser àngel o amb un esperit que passa a ser dimoni o coses així, dius, ostres, em sap greu pel col·lectiu trans, en el fons, però bueno, me n'alegro molt per ells si amb el meu llibre doncs es veuen bé. Hi ha un tema també que és el de les comunitats, no? O sigui, el Joel i el Samuel, quan tenen el marrón, perquè és un marrón burocràtic, els estan perseguint, no? Per tenir el fill. El Terminator, el Exacte, el Terminator que està allà al darrere. Tenen un col·lectiu molt maco de gent i d'esperits, fantasmes, posa-li l'etiqueta que vulguis, gent de l'altra banda, que els estan ajudant. Llavors també jo crec que tu fas una crida de ningú està sol davant d'una situació complicada, sinó que si tu has estat bo amb els altres, si tu has tingut una comunitat, hi ha un moment que quan fa falta surten a ajudar-te, no? Sí, i a més aquí també hi ha un missatge de reivindicació de la família escollida. Perquè pel col·lectiu LGTBI hi ha molta gent que ha patit amb la seva família biològica perquè alguns els han fet fora de casa o els han rebutjat o ho han passat molt malament. I on han trobat la seva família, la seva llar, és quan, moltes vegades per culpa o gràcies a haver fet un sexili, que n'he parlat en altres llibres d'això del sexili, d'abandonar el teu poble per anar a la ciutat en un lloc més anònim, però on pots trobar gent com tu més fàcilment, com acaba sent aquesta família escollida la que acull la gent i fa xarxa, no? Perquè quan tu ets una minoria i no formes part de la norma de la societat, moltes vegades és aquesta família escollida la que a tu et dona el suport i la que fa de xarxa i la que dona el suport moral i la que està amb tu al dia a dia. I aquí, amb tot el que passa amb la persecució del Serafí, que el Serafí és el Terminator, al llarg del llibre es veu molt clarament aquesta família escollida del Joel i el Samuel que estan fent amb ells pinya al seu voltant. I també el tema de la frontera entre els bons i dolents, no? Perquè surten dimonis que no són tan dolents i surten àngels que estan una mica en aquella línia, no? I també jugues amb això que ja veiem amb coses de Neil Gaiman, no? Hòstia, no posis que jo soc com Neil Gaiman. No, home, no, parlo de l'obra de Neil Gaiman. Déu me'n guarda comparat a nivell personal, no? Però prefereixo que ja hi ha autors que han agafat aquestes idees que tenim de la Bíblia, de la religió, del folklore, i s'han posat a la banda de ni tanto ni tampoco, que aquí poden haver confluències i poden haver punts de canvi. Jo no sé si era també una voluntat teva de dir és que les fronteres no estan tan clares o fins i tot la possibilitat de canviar al llarg del temps, no? Clar, jo sí una cosa que caracteritza la trilogia és que no hi ha un personatge dolent. No hi ha un dolent, un villà, no? Això a dir, aquí hem d'anar contra aquesta persona. Sempre els personatges, diguem que l'antagonista dels personatges sempre ha estat el temps. Perquè en 2 o 3 llibres hi ha hagut el moment que per culpa de les bretolades que fan s'alça un cronòmetre, s'activa i han de solucionar el problema abans que passi tal cosa, abans que arribi a un canvi de fase lunar o el que sigui, no? I llavors que els personatges que hi ha actuen segons les seves creences o segons el seu modus vivendi d'aquell moment, però que no ens fa dolents essencialment. Perquè, en el fons, home, sí, podem acabar dient que hi ha gent que sí que és dolenta i que ho és, no? Tenim molts exemples avui en dia, coneixem. Ara, la gran majoria de la gent no és dolenta per se. Tu ets bona, jo soc bo, ell és bo, o sigui, en principi... I dius, i ells es mouen segons el que creuen que han de fer, no ho fan perquè diguin soc dolent i vaig a fer-te mal. Cap actua per fer mal a un altre. I és una cosa que aquest moment de
hem de deixar de veure l'altre com el dolent i no adoptar posicions tan maniqueistes en segons quins discursos i en segons quins debats, perquè arriba un moment que no es pot parlar de res perquè o estàs amb mi o contra mi, i no hi ha un punt mig. I és una cosa que passa molt en la nostra societat avui en dia. I potser amb aquests llibres vull reivindicar el fet de, bueno, mirem el punt de vista de l'altre, intentem entendre'l, perquè potser tenim més punts en comú del que no pas ens pensem. Però quan això està burocratitzat és un problema, perquè ja ho deies abans, no? Però el tema de la burocràcia és una que tu has desplegat molt i que en aquest tercer llibre és el que t'està, entre cometes, ajudant a resoldre tot el que és la saga. Sí, amb una figura, no?, que seria el màxim suprem de la burocràcia del cel, que és l'I-Metatron, no?, que li col·loca més un gènere no binari, que és el que al final diu, bueno, és que si haguéssim fet tots els papers bé, no s'hagués liat tot això, però clar, si haguéssim fet És com l'inspector d'Hisenda, saps? Jo no estic en contra vostra, però és que he presentat la declaració 2 dies tard. Dius, ostres, per favor. Sí. No, però sí, realment... Sí, a més és molt curiós perquè la figura de l'I-Metatron, no?, que col·loco aquí, que l'agafo, és un personatge de la mística jueva que representa que és el segon al cel després de Déu al comandament. Com que no té una forma definida, vaig dir, doncs mira, puc col·locar un personatge no binari, no? Que tornem a estar el mateix, persones no binàries que acaben sent no humans, no? Però bé, haig de dir que el vaig agafar aquí sí, de Good Omens, aquesta mescla Ja sabia jo que hi havia Neil Gaiman pel mig. De Neil Gaiman i Terry Pratchett, no? Clar, vaig veure que van posar Derek Jacobi a fer de Metatron a la sèrie de Prime i vaig dir, ostres, és que ja tinc el personatge que estava buscant mentre feia el mapa, de dir... Derek Jacobi allà al cel, ben vestit com surt a la sèrie i tal, dius, ostres, sí, compro, em va arrufar molt això. Suposo que també una de les coses que destaco de tota la saga és el tema del folklore, dels personatges que tu inclous i que ja dèiem, no? Que els agafes de la religió, que els agafes de llegendes, que els agafes de diferents àmbits, i crec que el tercer llibre, aquest Mentre les ales m'ho permetin, és com la culminació d'això, no? Vull dir, s'incorporen alguns personatges, càrrecs nous, i jo crec que ja és com ja tens tot el panteó dibuixat, no? Sí, perquè ja apareixen els dimonis amb la seva funció, no? Que clar, quan apareixen em fa molta... Hi ha el fragment, no?, que l'Edu, que és el que veu el dimoni, li fuig i li diu, però com que un dimoni? Però si no tens... Si vols faig treure les banyes i la cua i el que vulguis, però és que avui estic al segle XXI. Això és molt del segle XIX. Treure això, dic, clar, això és molt medieval, no? Dius, si vols ho poso, dic, però és que no, ara avui en dia això ja no cola. Clar, no? Que ja poso els esperits del folklore, no? També els col·loco per allà i explico quin paper tenen o quin paper han tingut els esperits del folklore, perquè trobo que el folklore popular s'està perdent i també doncs, una manera de reivindicar-los és també parlant d'ells en els llibres. I per això, bueno, tot i que sigui un esperit del folklore hawaià, perquè m'interessava pel relat, però dius, bueno, anem a posar també coses d'altres bandes. No, que hi havia shinigamis i això, doncs... Això t'anava a dir, no tot ha de veure del Japó, no? També podem agafar d'altres bandes. Exacte. No, i també que crec que, comentaves, portar-los al nostre temps i fer que aquests esperits i aquests personatges del folklore visquin entre nosaltres al segle XXI, que parlin com nosaltres, que tinguin doncs, uns interessos similars i crec que apropa molt aquesta cultura popular a la gent que estem llegint aquest llibre avui, no? Clar, els humanitza molt i a més que els col·loco en totes les tradicions catalanes que hi ha, o sigui que al final en el llibre es fa tot un any sencer al llarg de la trilogia i vaig passant per pràcticament totes les festes i tradicions populars de l'any i fins i tot una que no havia posat en el primer llibre per culpa d'alguns membres d'aquí de la fauna d'aquesta llibreria, de la Crític, he incorporat l'Ou com balla, que cronològicament hagués estat en el primer llibre, però que em van començar alguns a escriure. No, tu no has acabat el llibre, ens has de posar ara un llibre amb capítols extras, perquè clar, no ens pots deixar així. Falta el volum d'historietes curtes i vaig dir, mira, no. Un cop acabi el llibre, aquí tindreu el capítol extra, que és l'Ou com balla, que això vaig dir així, el poso que m'he quedat amb ganes, i ja teniu el capítol extra, adeu i deixeu-me en pau, vull escriure altres coses.
I això, en part, és perquè hi ha gent de la crítica que em va començar a escriure dient no ens pots deixar només amb 3 llibres. I jo pensant, sí, clar, i si voleu faig 33, com la rateta de biblioteca. I per què no? Doncs per què no? No, deies que això del format extra és molt propi del Boy Love, no, precisament? Sí, és molt propi del Boy Love i de molts altres gèneres del manga, no? Al cap d'uns mesos o al cap d'un any que vas que aparegui l'últim volum, aparegui un especial, amb algun extra, alguna cosa, i es posi al final de tot com a recopilatori, no? I vaig dir, vale, us dono el capítol extra. Un capítol extra que a més té molt de positiu, no? Vull dir que transmet aquell bon rotllo del millor moment, no?, de la relació. Sí, a més de quan estan començant i tenen totes les papallones a l'estómac i sí. Jo de la relació del Joel i el Samuel, clar, quan comences a llegir, tu dius, clar, ja et pinta com un no pot durar, no?, perquè és un humà amb un fantasma, per tant això té els dies comptats i per això els títols de les novel·les són mentre tal, no?, de dir, bueno, ja veurem com acaba la cosa, no? Però tu fas també que aquest amor s'allargui, perduri, no?, i tingui finals feliços amb cada un dels llibres. No sé si és el que m'agradaria que fos o és també d'un voler poder, de dir hi ha una sèrie de coses que si van de determinada manera això pot durar i és igual que ens enfrontem a la burocràcia, ens enfrontem als canvis d'etapes i a l'evolució de les etapes que passa de parella en diferents moments. Clar, hi ha una mica de diferents coses. La primera és que jo vaig dir amb el primer llibre, en literatura catalana encara faltava el final Disney, no?, per 2 nois. I llavors, clar, si faig una trilogia el que no puc fer és arribar al tercer llibre i fer que trenquin o que un dels dos mori o que es barallin, o, bueno, els llibres si moren o no tampoc és important. Això t'anava a dir, que la mort la relativitzes moltíssim. Aquí és igual, perquè aquí total canvies d'estat i ja està. Ets com el Son Goku, saps? Sí. Morts però ressuscitar o estàs allà, no passa res. Bueno, llavors el que jo no volia era de dir si faig un segon o faig un tercer, haig de fer que ells lluitin per aquesta relació i demostrar que, bueno, que hi ha relacions que si tu lluites per elles poden sortir endavant. Perquè, clar, si jo ara faig el primer tot molt cuc i faig el segon tot molt cuc i arribo al tercer i faig, pum, separats, trenquen, ostres, doncs clar, la gent ja no li queda un bon sabor de boca. Jo vaig dir que el primer, el que no m'havia agradat era el final feliç, precisament, perquè jo sóc més de drames i grimdark i tal, però clar, és el que tu dius, el lector que ha triat llegir tota la trilogia aspira que com a mínim acabi bé, no? Clar, i jo ho prometo. No sé si tu també aquesta relació entre el Joel i el Samuel també t'ha ajudat a fer una reflexió de les diferents etapes d'una parella i com hi ha coses que se superen si els dos esteu sintonitzats. És que jo realment, ara potser sorprendràs, però és que jo no hi entenc gaire de relacions de parella, jo soc aroàs, soc aromàntic, sexual no tant, però sobretot soc aromàntic i per tant a mi és que se'm dona molt malament llegir els codis de parelles i quan estic en parella. De fet aquí la Paula apareix també com a personatge romàntic i la gent em diu però és que no pot ser perquè ho escrius molt bé i jo dic bueno, potser se'm dona millor escriure'l que no pas fer-ho o viure'l, no? És que tampoc et sabria respondre del tot bé la pregunta. Home, clar, llavors on surt això? Com ho aplico? És que tampoc ho sé aplicar bé. Després, quan de vegades començo una relació en parella, a vegades he tingut problemes perquè a vegades és que no te sé llegir els codis o no sé exactament què m'estàs demanant. Perquè el meu cervell això no ho processa. Que a vegades és molt difícil d'explicar el romanticisme, aquest aspecte, no? Però és una trilogia molt romàntica, sí o no? Sí, els que l'heu llegit, no? Sí, llavors clar, és el de sempre que diem als escriptors, no? Un bon escriptor és aquell escriptor que llegeix molt i consumeix molta cultura i això et permet de dir, vale, jo potser això no entenc ben bé com funciona, però soc capaç de reproduir-lo en paraules. A veure, jo no em crec que tots els escriptors de ciència-ficció dura tinguin un doctorat en física i que sàpiguen tant de tecnologia com tot el que escriuen, perquè no? Si no, ostres, alguns segur que sí, tenen un coet al garatge, tots. Sí. Per tant, dius, bueno, doncs per què no? També pot ser això. Comentaves doncs, que tens ganes d'escriure altres coses. Cap on aniràs després d'haver tancat la trilogia? Bueno, ara vaig rebre un encàrrec d'una editorial per fer una cosa que encara no puc dir, però que està en marxa, no és una novel·la, perquè ara mateix, clar, amb un fill de 22 mesos, tot i que m'hagi reduït de jornada, no l'aprofito per escriure, sinó l'aprofito per estar amb ell. Insistim. No, clar, encara llavors em diran, vas dir això? Llavors,
És una altra cosa que es va coent a foc lent, no és narrativa i per tant em permet de fer-ho a petites estones que tinc. No és narrativa, Jo crec que ja anem cap als haikus. Haiku Josep. No, és que no m'encertaràs mai, per tant... No m'encertaràs mai, però que segurament em convidaràs a una taula, o sigui... Interessant. Hi ha data d'això o no? No, primer has d'acabar de fer-ho. Quan el nen creixi una mica. No, jo suposo que l'any vinent ja estarà. Teníem un joc preparat? Ai, sí, el sistema de màgia, volies parlar-ne també, que és un tema que has desplegat relacionant-lo amb el que és el llenguatge. Perdona, que sento com unes interferències i m'estic desconcentrant. Hi ha algun mòbil aquí a la taula? Jo tinc el mòbil. Jo dic que ho treu aquí. No, és que m'està fent Com interferències. modo avió. Espera. Vale, em sembla que és aquest. Modo avió. Espera, doncs el poso també... Se m'ha volat. Sistema molt vell i molt dolent. Com l'ocell, no? Hem passat una bola de l'oeste. Mare de Déu. No, doncs això, el sistema de màgia, com s'ha t'acudit i com és que l'has volgut posar en aquesta tercera part? No sé si és com en el moment aquest de desplegar-ho tot, era el que et faltava. El poder del Samuel va pujar, no? Ell va rebent power-ups al llarg dels llibres, no? Primer és un fantasma que és incapaç de fer res, llavors és capaç d'interactuar amb el seu entorn, després passa a ser un àngel i és capaç de ja no necessita espelmes per moure's, després com a àngel li toca fer els exàmens i els cursos i burocràcies vàries i aconsegueix llavors tenir ales i fer bendicions, llavors a part de les bendicions llavors pot utilitzar els arcans i clar, a mesura que va pujant dius com plantejo els arcans de cada ésser celestial, no? De l'altre món. Clar, jo soc filòleg i vaig dir, i si poso la lingüística al servei de la màgia, dic perquè això no em sona que s'hagi fet, llavors utilitzo la fonètica, i que no són coses inventades, són coses que existeixen a les llengües del planeta. O sigui, quan jo parlo que els dimonis a l'hora de fer els seus arcans utilitzen clics, això hi ha unes llengües africanes, les llengües Khoisan, que hi ha pel desert del Kalahari, hi ha Namíbia i Sud-àfrica, que ells utilitzen els clics per parlar. Un clic seria, per exemple, que quan tu fas així, que seria llançar un petó o fas per dir que no o el que sigui, per ells això són sons com si tu fessis una P, una K, una T o una consonant qualsevol. I llavors utilitzo que els dimonis utilitzin aquest joc de clics, d'anar parlant amb clics per tal de fer les bendicions. Les llengües xiulades, que és el que utilitzen els àngels, existeixen també al llarg del món. Fins fa 100 anys al Pirineu, al Bearn, es parlava una llengua xiulada. Potser la que tenim més a prop geogràficament o culturalment és el Silbo Gomero, que allí els pastors entre les diferents valls de l'illa es xiulen entre ells i parlen mentre xiulen. I són capaços de fer tot un llenguatge bastant el castellà xiulat. I mentre parles, quan has de parlar, mentre fan i van xiulant ells, fan paraules, no? O els càntics guturals de les fílgies, que també seria una altra... Són coses que existeixen de veritat. I se'm va acudir de dir, i per què no? Col·loca la fonètica com a sistema de màgia, perquè això no s'ha fet mai, com a mínim que jo conegui, i pot quedar bé, pot ser original. Home, és curiós i en algunes escenes té el seu puntet de cosa d'humor, no? També. Bueno, és que l'humor en el llibre és present tota l'estona, o sigui, a veure, jo ho dic, els meus personatges són uns sabatons, o sigui... No, i que també introduïes molt el tema de la cultura pop, no? Que potser és més present en el primer que en aquest tercer, però que hi és molt present, no? Les sèries que miren, el tipus d'entreteniment, és molt de la nostra comunitat, no? Friki? Home, el primer capítol ja és una declaració d'intencions amb el títol, no? Cafè negre i té el Grey calent, és el que veuen la capitana Janeway i el capità Picard de Star Trek, per tant, i a partir d'aquí referències mil i una, però ja primer títol del primer capítol, allà que voy. O sigui, de fet, hi ha hagut gent que és treki que m'ha escrit i diu, ostres, és que hi ha un munt d'ous de Pasqua aquí de Star Trek, no? Quan parles de la fi del futur, això és un capítol de doble de Voyager. No sé, és que quan acabes aquest llibre i tal i poses totes les coses bones, ostres, és el capítol de com acaba la nova generació. Dic, sí, és que vaig jugant amb els títols de Star Trek i de la novel·la per fer també aquests ous de Pasqua, no?, a trobar. Ara parles de Star Trek, però clar, a les primeres novel·les trobàvem més manga. Sí. I ara aquí, en aquesta segona, ja potser hi ha més coses una mica més
més, entre cometes, clàssiques. No sé si també era com un val. Jo he tirat molt del col·lectiu més jove i del moment actual, però també calia recuperar clàssics. Sí, aquí ja trio de coses més clàssiques, en el segon One Piece tenia també molt de pes, i aquí, aprofitant que som a la crítica i que hi ha l'Enric, doncs també parlo de les wikis. Perquè em va semblar, i de la cultura fansub, no? Perquè em va semblar que és una cosa, que és una feinada enorme, la gent que es dedica a fer wikis de diferents sèries, amb tota la informació a l'abast, i més en català, que hi ha poca gent que s'hi dediqui. Aquí els experts van fer que sí, perquè ja ho han patit, ja ho han Per patit. wikis i per fansub. I fes fansubs, i estar amb els fansubs allà, agafant el capítol, i que per tant, que intentar que surti el mateix dia o el dia següent amb els subtítols, fer tota la traducció i la programació per incrustar-los i tal, dius, a veure, és una feina molt feixuga, i aquí els reivindico també, no? Els hi faig un petit homenatge en el llibre a tota aquesta gent de la comunitat wiki fansufera, no? Que tenim en català, que fan una feina fantàstica, brutal, i jo des d'aquí els hi dono les gràcies per acostar-nos a la nostra llengua tota aquesta cultura. Que tot això em fa pensar que darrere del llibre hi ha un glossari que, entre altres coses, expliques que són les wikis, no? De dir, ostres, per la gent que no ho sàpiga, però sí que el glossari és interessant perquè hi ha tots aquests personatges del folklore, hi ha les cites de, doncs això, Walpurgis, no? Les cites de... Sí, el glossari me'l va proposar l'editor, el Jordi de Bolian Edicions, al qual vull agrair, no? Que hagi confiat en mi per la trilogia, i vaig dir, bueno, doncs potser és útil, no? Per la gent que potser no és tan avasada a tot aquest món, que pugui fàcilment trobar la informació, no hagin d'estar buscant contínuament i això què és amb el mòbil. Jo l'especifico perquè sóc la típica que s'entera que hi ha el glossari quan ja m'he acabat la novel·la. I llavors és com, ho hagués vist a la pàgina tal, no? I com que no miro tampoc l'índex ni res perquè no em vull menjar spoilers, crec que és important dir-ho per si algú que té aquesta discapacitat com jo i que no passi al final, no? Ara sí, anem al joc? Vale. És un joc que prepara l'Iker Mons, company del Quimèric, de l'etapa anterior abans que existís l'Idíl·lic. I què us faig a vosaltres? Sí, tenim aquest micro, té un cable llarg, dir per si algú del públic vol participar, comentar, fer preguntes o el que sigui. Sí, també fem el joc i fem també més ronda de preguntes. Sí. A veure, el joc aquest és que jo us diré quin personatge creieu que és més probable que hagi fet una cosa, o què faria, o què el pensi, val? I vosaltres, a veure, decidiu. Qui és més probable que l'enxampin practicant sexe a una església? Estic molt dolent sobre això, però... Qui creieu? L'Isaac? Pot ser. No, aquí no hi ha resposta correcta, podeu... No. Bueno, és una persona que potser està... és una persona molt calenta, que li agrada molt pues, tot el tema, i crec que li podria abans un calentón que no pas poder jo contestar. Estic d'acord. Qui és més probable que confessi el seu amor d'una manera dramàtica? Aquí hi ha... Aquí la gent pensa, Enric, t'estan assenyalant, jo no vull dir No, res. seria jo. Series tu, Sí. Bueno, doncs hauré de posar un Enric a la propera novel·la. No cal, no cal. Quina parella és més probable que es passi hores mirant TikToks? Hi ha alguna parella que la veieu estan amb el mòbil mirant TikToks o no? No ho tenim clar, aquí? Hi ha gent que fa que no amb el cap, com dient cap, no? O què? Potser també l'Oriol i l'Isaac. L'Oriol i les l'Isaac. tecnologies. Home, sí, l'Oriol és el hacker, ja té... li agradi més. Qui és més probable que jugui a un videojoc tota la nit i no se n'adoni fins que surt el sol? No estem molt posats, Aquí li estem donant una accent a la vinyeta, també. Em sap greu, no es vol respondre. No, em sembla que t'estan deixant a tu el micro, Sí, sí. Què tal? Aviam, jugant videojocs. Bueno, jo és que veig sobretot l'Oriol perquè és ja en un moment que decideix que abans de morir vol veure tot One Piece
i el veig com molt probable de que... Bueno, hi ha un moment, no?, en la segona novel·la que la Paula li fa un encanteri perquè pugui mantenir el mando de la Play, pugui tenir un contacte sense que li pesi tant i pugui fer-ne més ús, no? Potser jo, referenciant això, diria que l'Oriol. I no sé, potser l'Isaac no seria molt interessat, però poder per contentar l'Oriol, doncs... Bueno, aquí és un, no provaria. cal que siguin en parella. Qui és més probable que mori d'una manera més estúpida? Jo. Quin personatge creieu? La Paula ho ha demostrat. La Paula ho ha Ho ha demostrat. però és que clar, en general tots. Perquè també són... En general tots. Perquè tots a la seva manera fan cada estupidesa que dius nen, com estàs sobrevivint això? És que la Paula ho ha demostrat. Són una mica com els protagonistes de les pel·lis de terror que dius, és que ja es veu que no acabarà bé això, no? No. Estàs Si fent no, coses la que no... Paula és que la van avisant i ella fa cas omís. Qui és més probable que engendri l'anticrist i provoqui la destrucció del món i de l'altre món? Potser l'Edu, ja que no sap per què, però està trist i decideix fer un pacte amb un dimoni. Bona resposta, Podria aquesta. ser. Sí. Qui és més probable que acabi convertir-se en escriptor o escriptora i publiqui una trilogia sobre aventures fantasmals, angelicals i demoníaques viscudes en la seva joventut? Home, en Samuel, no? Sí, el Samuel. Samuel, molt bé. Jo crec que sí. Doncs preguntes fetes. Teniu alguna pregunta pel Josep? D'aquest tercer llibre, o de la saga, o del seu futur? Què és un compàs japonès? Ah! A veure, el compàs japonès és una cosa que vaig treure del cor de la ciutat. Ah, la pinça birmana. La pinça birmana. Els personatges fan el compàs japonès i la pinça birmana i són dos tècniques sexuals que hi ha un moment que apareix un gigoló al cor de la ciutat, l'Eros. O sigui, aquí és un moment molt millennial, perquè això estem parlant ja de fa 20 anys o més. Aquí se'ns nota l'edat ja. Sí. Doncs apareix el personatge aquest, l'Eros, que es dedica amb unes quantes noies d'allà de Sant Andreu, la Remei i unes quantes més, no? Van amb aquest senyor i totes van parlant de és que m'ha fet una pinça birmana, que no sé què, és que el compàs japonès no li acabava de sortir bé però al final ens en van sortir, és que quin gust que dona fer aquestes dues postures, i anava tota la sèrie durant un parell de setmanes plenes d'aquests... De fet, la pinça birmana, jo recordo que en els programes aquests de tarda de TV3 va sortir... Sí, el de la Júlia Otero, la columna. Era com, a veure, què és la pinça birmana? Que estem tots amb la intriga, no? Sí, de fet hi havia els actors del cor de la ciutat, o la Júlia Otero, que presentava la columna, i deien, és que m'aturen pel carrer preguntant-me què és la pinça birmana, i diu, jo què sé, si això preguntem i els guionistes van dir, no, ens ho hem inventat, perquè era un nom que quedava bé, no? De dir, pinça birmana sembla molt a Kama Sutra o compàs japonès, molt de tècnica oriental i a més, bueno, o sigui, què és? Li hem de preguntar als guionistes del cor de la ciutat. Si algú vol el micro, m'ho diu, jo és que he fet... He tornat a llegir els llibres per poder-me llegir el tercer, perquè hi havia coses que no recordava, perquè fa un parell d'anys que vaig llegir el segon. I rellegint-lo em vaig quedar una mica amb el dubte de que per què l'Isaac no pot sortir amb les espelmes beneïdes com feia el Samuel quan era un fantasma. És una cosa que no vaig acabar d'entendre si era perquè era un incinerat. A l'Oriol? Sí. L'Oriol, perquè l'Oriol era un incinerat i el ser un incinerat funcionava diferent. Els incinerats, si surten del cementiri, els poden atacar les ànimes en pena per absorbir-los. I per tant, clar, una espelma ell no el defensa. I és això que el Samuel s'inventa el tema de l'espígol, untant-lo d'espígol i posant-li espígol per les butxaques per tot arreu per tal de protegir-lo. L'espígol està posat en el llibre perquè si algú decideix incinerar-se, en el cementiri a tu et donen a escollir 3 plantes que planten damunt de la teva urna, que són espígol, sàlvia i romaní. I llavors jo vaig escollir de les 3 l'espígol per posar-li en el llibre,
bueno, perquè crec que m'agrada més l'olor de l'espígol, bàsicament. Té més glamour, no, també? Sí, perquè les altres són herbes i aquesta té flor, no? A més, llavors és més bonica, pel meu gust. I clar, llavors per això ell no pot sortir només amb l'espelma, perquè les ànimes en pena el devorarien i es convertiria en una. Tens cap pregunta, Albert? No, jo pregunta no, però sí... Un comentari, Un comentari no podria dir. Tenies ganes, no, d'explicar l'anècdota de la teva llibreria? De quan tu treballaves a la llibreria? Sense dir quin és per no fer spoilers, però tenies ganes, no? Bueno, ja ha sortit en els llibres anteriors, era la llibreria Universal de Barcelona. Llavors, sí, i de més a més vaig agafar, i pel tema de les anècdotes després Sant Jordi, de les llibreries, algunes són anècdotes meves, el de la Sailor Moon a mi m'ha passat en directe, que vingui una persona a dir-me tens porno del famós? I jo dic, bueno, a veure, això és una llibreria, no? Dic, bueno, sí, però teniu hentai. I dic, vale, sí, famós, bueno, doncs li agafo un DVD d'Urotsuji Doji, li dono... No, això no és famós. I dic, home, sí, Urotsuji Doji és famós. I diu, no, mira, jo és que li vull veure a la Chona, la Sailor Moon. I jo em vaig quedar... En plan, és que no sé què respondre a això. Si no s'ha fet, no s'hauran de fer, no? No, vaig anar al company i em va dir, escolta, m'estan demanant això. I va dir, envia-la a continuar a còmics, treu-te'l del damunt. I llavors vaig fer una cosa molt xula, que va ser demanar-li al Ramon anècdotes, demanar-li també als del Gervila, que malauradament han tancat, i alguns llibreters que em donessin alguna anècdota per posar en el llibre, no? Hi ha una anècdota d'aquí, doncs, que és del Ramon, d'aquí de la Crític, de quan li va venir una persona a demanar-li un manga que no estava editat i que ell ho havia trobat pirata per internet, escanejat, i ell dient-li, no, però és que això no està editat, no te'l puc donar en volum perquè no hi és. És que tu t'estàs quedant el manga per vendre-li a algú altre i a mi no me'l vols donar. I diu, no, però és que t'estic dient que això que tu tens aquí és pirata, que aquí no s'ha editat. I l'altre, no tornaré a veure aquí, et faré una crítica negativa perquè no sé què, on s'és vist que no vulguis vendre, i l'altre dient, però m'estàs aquí cridant i d'això, quan és que sí, que m'estàs ensenyant una pàgina pirata, però és que no veus que posa que és pirata, que no existeix, i bueno, a vegades els clients que hi ha llibreries de manga i tal són divertits. De vegades. Doncs si us sembla passem a la segona part, el moment destinat a posar una mica de llum sobre el tema dels boy love. I per no perdre la tradició, un aplaudiment pel Biel, que s'ha acabat aquesta setmana el segon llibre, se'ls acaba just abans de venir, Aquest matí. No val que se'ls acabi, És tradició meva ja aplaudir el Biel perquè s'acaba els llibres just abans de la meva arribada. No la gaudeta, cada cop millor. I això que no és un club de lectura, que aquí podies venir sense haver llegit el llibre, que cap problema. No, que és l'anterior el que s'ha llegit. Ah, anterior. Vale. Havia mirat la data el va comprar fa 2 anys. Estava a la pila des de feia 2 anys. Val. Sí. Clar, jo necessito venir perquè el Biel es llegeixi. Era aquest l'objectiu, no? Doncs res, nosaltres avui havíem volgut convidar el Cobasen de l'Illa Punteria i l'Enric Guzmán com a expert en boy love, que compartirem. Bàsicament perquè la saga de les espelmes neix precisament dels boy love, o sigui, aquestes històries d'amor entre 2 homes, amb aquest punt que tenen les històries manga, amb aquest humor, amb aquesta cultura pop de fons, i llavors volíem portar experts de la matèria perquè ens expliquessin una mica d'on surt el boy love i quina trajectòria té. Vull dir, no sé, aquí ens ha arribat, potser no fa ni 10 anys, no? A la gent random, no? La gent que no llegeix manga habitualment, però a veure d'on ve i què ens en podeu dir. Jo començo la part històrica per Turra, m'he fet apunts, vale? És que només per el metòdic que és el Cobasen l'havíem de convidar, perquè l'últim dia que estàvem aquí la Crític va fer un Excel genial de números i jo dic, no, ell ha de venir. A veure, he de reconèixer que he copiat els deures perquè l'Eloi, el Daruma Usan i la Maria, la Lady Manga Hep, fa 2 anys, el 29è So del Manga, van fer una xerrada sobre el Boys Love i el Yuri, etc. I els vaig dir, escolta, m'he de preparar això, us serviré que us ocupi, cap problema. Llavors, aquí la història comença amb el Shonen Ai, que és dels anys 70-80, que ara ja és un terme que està en desús perquè s'associa a la pedofília, llavors no. I aquest Shonen Ai sorgeix en revistes de shoujo, que pels que més o menys no ho sapigueu, el shoujo seria la demografia femenina, adolescent femenina.
Llavors, clar, s'ha de mencionar també que hi havia un autor, que era Kasho Takabatake, que dibuixava il·lustracions d'homes amb postures suggerents, que llavors seria com l'inici, no, de això ho feia per revistes shoujo i van dir, doncs podríem escriure, a part de només tindre la il·lustració. No? Llavors hi ha una colla que és la d'autores, perquè el BL, diguéssim, en l'època de la Shonen Ai, naixia a partir d'escriptores femenines, de dones, i era per un públic que demogràficament era femení. No? Doncs el grup del 24 eren unes autores nascudes l'any 24 de l'era Showa, que seria el nostre 1949, que van començar a escriure manga d'aquest estil, un romanç homosexual, masculí, i tot inspirades en obres europees, en obres occidentals. Veiem, per exemple, La mort a Venècia, de Luca Visconti, veiem obres de Hermann Hesse, cinema europeu, etc. I inclús literatura japonesa també, com novel·la homosexual com la Mari Mori. Llavors comencen a crear aquestes obres, però clar, eren dramons i eren coses que eren dos personatges masculins representats en relacions romàntiques i sexuals que eren en escenaris no japonesos. Tot el que passava era a Regne Unit, a Alemanya, sobretot a internats, i s'inicia el 1974 amb Toma no Shinzo, de Moto Hagio, El cor de Thomas, per traduir-ho. Que emprava imatges d'això, de mort a Venècia, d'aquest estereotip, no? D'home adult que s'enamora de jovenet molt maco, preciós, que ara seria una mica més mal vist. I això, vull dir que el Shonen Ai sempre acaba malament, era un drama assegurat. Vull dir que aquí en aquest sentit l'obra d'en Josep es diferencia d'això perquè ja anem cap a una cosa més actual, perquè els BLs actuals no són tan així. Després hi hauria l'etapa del yaoi, que ja dic, aquest terme va variant, que serien les mangas de romanç homosexual d'obres derivades. O sigui, agafaven una obra que comercialment era un pepino i llavors agafaven aquests personatges i feien un romanç, feien una escena homoerotico-festiva, i yaoi vol dir Yamanashi, Ochinashi i Minashi, que vol dir sense clímax, ni resolució, ni sentit, que era bàsicament pornografia, per dir-ho ràpid. Llavors la primera obra yaoi és un recull de diverses autores que es diu Rappori Yaoi Takushugo, que elles mateixes ficaven un lema que deia encara que no tingui significat, té eros, té aquest amor, té aquesta eròtica, no? Després arriba la revista June, que és entre l'any 1978 fins al 1998, on moltes d'aquestes obres Shonen Ai es publicaven allà, en aquestes revistes. També hi havia la revista Alan, que era més per novel·la homosexual, de romanç homosexual masculí, i l'Alan, de fet, va ser la primera que va publicar alguna cosa de caràcter lèsbic. Fins al moment parava el romanç homosexual masculí. I llavors ja, quan ja sortim de totes aquestes terminologies, arribem al BL, al Boys Love, que és que als anys 90 hi ha les primeres revistes de manga temàtica homosexual, ja sortim del shoujo, ja no és només això és per noies, sinó això ja és per un públic de demografia, i sí, que és el públic homosexual masculí, i aquestes revistes eren més comercials i ja van començar a fer servir el tema Boys Love, que aquí trobareu amor entre nois. Llavors el terme convivia amb la paraula yaoi, però com que el yaoi era com una cosa més cap a la pornografia, més cap a una cosa vasta que no té cap sentit, doncs tot i que en alguns anys han conviscut juntes, han anat desapareguent a favor de BL o de Boys Love. Primera pàgina. No, la pàgina 2 és més curta, Llavors d'aquí, aquí al país, el BL a Espanya va arribar el 2001. O sigui, tot això estem parlant dels 170-80, el primer BL publicat aquí, en castellà, perquè en català no hem vist res fins potser ara amb el Josep. La primera obra la va publicar Glenat, es va publicar el 2001 i era Zetsuai de Minami Ozaki.
En aquell moment Glenat en els lloms ficava com el gènere o la demografia d'aquella obra i ho van etiquetar com a yaoi manga i clar, la gent es va queixar una mica. De fet, es van queixar des del Japó, van dir això no és yaoi, això no és porno, això és BL. I quan van publicar la seqüela, que també era un BL, que es diu Bronze, la van etiquetar com a shoujo manga, perquè partíem d'aquest origen més purista de que el BL, el boys love, aquest shonenai, era per demografia femenina. Bueno, coses. Es va publicar més BL entre el 2004 i el 2005 i llavors hi va haver una sequera, que quan vam parlar aquí l'últim cop, la sequera es va veure reflectida en tot el món manga, la crisi, etc. El 2014, 10 anys després, apareix Tomodomo i el manga 7 Days i des de llavors fins ara han anat publicant un seguit d'obres que ja no, la gent no li diu yaoi, a no ser que aneu a l'Abacus o aneu a depèn de quina paradeta que fica yaoi, però es comença a tornar a comercialitzar aquesta demografia amb certa fluidesa. I una cosa que va molt acorde amb la trilogia és que en els últims anys, de fet a la xerrada que van fer ells ho reivindicaven, no? Hi havia cert activisme dins de la demografia BL perquè, clar, el col·lectiu no se sentia representat per les obres que llegia i és que tots els BLs eren escrits per dones i per a dones i, clar, ells, el col·lectiu homosexual masculí, perquè no parlem de LGTB, doncs creien que no se sentien prou representats i que no representaven correctament les relacions homosexuals o afectives masculines. I de fet, ara, recentment, hi ha autors masculins de BL que ho estan patant arreu del món i que alguns fins i tot es consideren hetero, que tenen dona i fills, però que estan fent l'obra que ja no són dones escrivint per dones, sinó que ja s'ha obert, en aquest sentit, a homes escrivint per tothom, bàsicament. De fet, ara respons a una pregunta que tenia plantejada, que era si el boy love era només per homes, però m'estàs dient que no, que ve com a lectura femenina. L'origen era això, aquestes revistes dels anys 70, que eren shoujo, que eren per un públic de demografia femenina adolescent, així com el shonen, que és tot això de batalletes, és per l'adolescent masculí, i al llarg d'aquests 40-30 anys, els que siguin, fins a arribar als 90s, aquells 20 anys, perdó, que no sé, surt de lletres, dels 70 als 90 hi ha un canvi de paradigma i diuen no, això és per tothom. I és a partir d'aquestes revistes especialitzades, que deia de la June, i la revista Alan, que diuen no, això és per tothom, això no ha de ser només una cosa femenina, i reivindiquen com aquestes revistes són per homosexuals, en general, perquè l'Alan, Eric, no només ho fa amb obres que eren més novel·letes de relacions homosexuals masculines, sinó també femenines. Llavors, clar, tot i que en un origen molt llunyà ja sí que era com només per un públic femení, això està obert a tothom. Aquesta hauria de ser la gràcia. A veure, també no oblidem que una cosa són les demografies al Japó perquè és una societat molt estratificada, que això ve a Europa i és molt difícil de traslladar, no? Perquè una cosa com és el terror, que nosaltres no li veiem res, el terror fins i tot Junji Ito té moltes obres que són dirigides a dones, perquè el terror és sobretot consumit per dones al Japó. Mai diríem a Europa que Stephen King és per dones, per dir-ho així, no ens ficaríem aquest llibre de Stephen King és per dones i aquest per homes, no se'ns acudiria dir-ho. Clar, que això és una cosa que és molt japonesa, lo de les demografies. Estem parlant d'on es publicaven al final aquestes obres, perquè el Junji Ito es podria considerar fins i tot un autor shoujo o josei, perquè moltes de les seves obres, com deies, es publicaven en revistes femenines, de demografia femenina, de públic objectiu femení. I a veure, és que els ulls occidentals, això no és ni per nois ni per noies, això és per tothom. El que sí que en aquell origen, clar, al Japó, en una època en què els homes i les dones no es podien fer ni petons amb els del seu mateix gènere, clar, planteja'ls que això és per tothom, no, ells diuen, no, això són per les nenes, que tinguin les seves fantasies i ja tirarem. Tot i que a mi també em porta a pensar el fet que no ens arribéssim boy love aquí fins als anys 2000. O sigui, no sé si és un efecte també de la nostra educació catòlica franquista o és un tema simplement de mercat.
A veure, hi ha una mica de tot, perquè si ens hi fixem que arriba de fet durant els anys 80 i 90 és gairebé tot shonen vari de baralles, que de fet és un percentatge molt alt del que arriba avui en dia, i en català de fet tenim la mostra, que gairebé tot el que ens arriba és un shonen de baralla. Clar, ens arriba més tard, però és que tampoc és que en shoujo o en josei arribés gaire cosa en aquella època. O sigui, Magical Girls i poca cosa més. I més cap als 2000, sobretot, s'obre molt el ventall en anime. En el manga sempre era shonen, o inclús el Kodomo, perquè Doraemon també es consideraria un Kodomo, que de fet aviat sortirà en català un altre cop. Però és això, estava tot molt... En la part escrita, tot que és manga editorial, tot estava més centrat en els nois o en els nens. I clar, al final, sí que als 2000 també Glenat diu que hi ha un Kimagure Road, que hi ha un seguit d'obres que serien de demografia o d'un públic objectiu femení, però és que aquí tot el que ho peta, diguéssim, el més comercial és el shonen, el de batalletes i poco más. Llavors sí, podria respondre a això, i també a la idea de, que és que estem venent porno, és que, clar, el nou bar... Sí, ens escandalitzem molt, però ara el romantasy és més proper al porno que alguns boy love, Clar, a vegades he anat a Perpinyà amb la meva parella i tal, i allà hi ha, clar, de mangas d'aquesta mena n'hi ha des de fa anys al francès. I t'escandalitzes una mica, dius, ostres, que això, que hi ha directament pornografia, ja no és només un yaoi, un BL, no, és que hi ha pornografia. I a França, doncs, com que passen el filtre de tot, perquè es rendeixen fàcilment, doncs, clar, allà no tenen potser aquests tabús, però aquí és un país que ha estat molt tancat durant molts anys. Home, Déu-n'hi-do el que publica Ediciones La Cúpula, que ens porta el Gengoro Tagame, que clar, ja no és BL, és Vara, que seria ja el que antigament es deia el manga de relacions homoeròtiques fet per homes gais, per a homes gais, i a més d'aquests fornits peluts, grossos, no? Que, ostres, la Casa de los Herejes o la Pasión, jo la Casa de los Herejes no sé ni com la vaig acabar, potser perquè era molt jove quan la vaig llegir. Avui no sé si tindria estómac, però és que la Passió no he pogut perquè vaig dir, mira, aquí ja no, o sigui, se passa de porno, o sigui, dic, no, és que no puedo. I una altra de les preguntes obligades per persones que no hem llegit tant el gènere és quins elements ha de tenir sí o sí un boy love? Ostres, això potser... Què tenen en comú? Això seria més per l'Enric, perquè... Clar, hi ha d'haver una... Normalment són nois, són dos nois, i clar, normalment sol ser que es coneixen, es comencen a conèixer, que no... Es coneixen, a vegades un no és LGTB, un dels nois no ho és, i clar, es comencen a conèixer i al final que passen drames, que a vegades surten nois pel mig també, moltes confusions també. Els triangles amorosos també n'hi ha molts. Hi ha la diferència molt marcada entre el Seme i l'Uke, que els marquen també físicament, no? Sempre hi ha el Seme, que seria l'actiu, que és molt alt i és més masculí, més d'això, i l'Uke és més baixet, més de trets més femenins, més andrògin, més dèbil de caràcter. Però està catalogat i tot, o sigui, fins i tot no hi ha los dels rols, Fins i tot hi ha el Suke, que seria el versàtil, que és es van inventar el terme mig. Sí, ara els Sukes comencen a ser, en el BL modern és més habitual que apareguin els Sukes i que no hi hagi aquesta diferència tan marcada, però molts anys era el gran amb el petit, que era, en el fons, reproduir l'home amb la dona, no? Físicament. I hi ha subgèneres dins del boy love? El que comentava del Vara seria un. Després, és que al final, el BL també és qualsevol cosa que es pot fer en una història que no és un BL, es pot fer també un BL, o sigui que al final... A part del Doujinshi, que són aquestes obres el Doujinshi també. Que, bueno, al final, tu tens una cosa de One Piece i dius, oi, aquests dos personatges que són, bueno, clarament no, però possiblement són heteros, anem a fer-los emparellar-los. Els Doujinshi ja és... Zoro i Sanji. Sí. O el Narusasu, que és com hauria d'acabar Naruto. Anda, que no hi ha Doujinshis de Narusasu. O Sasunaru. Aquí el públic ja no n'entén res de la frase. Bueno, és que Naruto i Sasuke és com haurien d'haver acabat junts al final de Naruto. Això. I el Doujinshi que et posa en realitat és el que mola. El Kishimoto li feia por l'èxit, llavors va decidir.
deixar-los heteros, però bueno, sí. No, però quan parlem de subgèneres no hem de recordar que al final el BL simplement és una història d'amor homoeròtica i que no deixa de ser una mena de demografia i que no em peguin per dir-ho, perquè no és del tot una demografia, però que tu pots parlar hi ha BLs de ciència-ficció, històrics, de slice of life, d'esports, n'hi ha de tot. I estem parlant molt de manga, però amb anime, l'oferta és la mateixa de BLs o no? O es redueix considerablement? Aquí se m'escava... Últimament estan sortint bastants. Sí, tenim una temporada molt bona. Sí. I fins i tot ha passat que han fet animes de mangas anteriors i que han fet reviscolar, no? Mangas bueno, que era shoujo en el seu moment, no? Avui els dirien BLs, com Banana Fish, que ha trencat el cor de molta gent jove, quan el manga és de fa ja la tira d'anys, que no el coneixia ningú. Parlem de títols. Quins títols recomanaríeu? Estic aquí preparat. Sobretot també per la gent que no n'hagi llegit cap i digui, va, per on entro? Què és el que recomanes? Començo pel BL en català. Clar, oficialment no hi ha BL en català, per tant aprofito aquí per reivindicar un cop més els editorials que s'atreveixin amb el BL en català. Després, tot el BL en català que hi ha és fansubs.cat, que és el que deia abans que ho fem els que estem als fansubs. I tinc aquí, bàsicament seria la categoria Amor entre nois, tots els que hi hagin, però en concret un és que es diu Adeu en el terrat. Aquest és especial perquè va ser el primer BL en català que vaig llegir, fa uns 10 anys o així, que fins i tot en el seu moment hi havia, la pàgina final posava atenció, que això que has llegit és un ioi en català, ja vigilant, atenció. Això ja fa 10 anys. Esto es pecado. Sí. Després, un que es diu Cireres florets passant l'hivern, que és un manga, és coreà. Bueno, que aquest el trobareu les primeres 2 temporades a fansubs i les 2 següents a hentai, perquè clar, després puja del picantillo, l'espai s'hi arriba i es va passar a la part de hentai fansubs. Sí. Després hi ha A Boi mig varia, també molt important. Un que es diu Chuchun Gachun, que va ser un noi, un estudiant que practica beisbol. Aquest el recomano perquè el va fer traduir un amic meu, del fansubs, i està en català balear, així també una mica de varietat. Després, sobretot, Escates que s'endú la mar, aquest el vaig traduir jo, o sigui, una mica d'autospam. I després tinc aquí entre parèntesis, que clar, no seria manga, però que està traduït oficialment en català, que és Topper, la sèrie, que és còmica en anglès, que hi ha la sèrie Netflix i tot això, tot i que vaig llegir que l'autora va dir que ella no ho considerava BL. No, ara sí. Ara sí? Ara sí, és que clar, al principi, clar, què passa amb el BL? Com que sempre han estat relacions molt tòxiques i la toxicitat al BL ha estat molt forta, ella va dir, quan li van dir, has fet un BL? Ella va dir, va buscar que era un BL i va dir, jo no he fet una història d'amor tòxica, per tant això no és un BL, i va renegar. A mesura que ella llavors, gent entesa, li va parlar, mira, no, és que el boys love és això, no tot és tòxic, de fet m'han acusat que el primer llibre no era un BL perquè no era tòxic, dius que els teus personatges no es peguen, a mi ho han arribat a dir. Què dius, escolta? Llavors ara, a mesura que s'ha informat, l'Alice Oseman ara ja sí que ho diu, que és un BL, ara sí que ho reivindica. I després d'anime, també he traduït en català, a Given, el Kyusei, o la mateixa classe, la pel·lícula Un estrany mor al mar, l'anime de Yuri on Ice, l'anime de Cherry Magic, que aquest també és una mica d'autobombo perquè també el vaig traduir jo, i la Mignon, que és coreà, que també és curt, són 12 episodis. I que el trobeu a hentai, aquest. No, al final m'han tornat a posar... L'han tornat a posar fansub? Sí, perquè només era l'últim episodi i tampoc es veia gaire cosa. Va, és que jo en el seu moment el vaig veure a hentai. Sí, el van tornar a posar a fansub. I després això seria en català. Després, altres mangas que estan en castellà o que podem en anglès, tinc apuntat a Given, també, a Sasaki Tomiyano i l'espin-off de Hinao no Kagiura, el Seven Days, el que comentava abans. Seven Days és important en el meu cas perquè va ser el primer BL en físic que vaig comprar. Ramon? No sé què has dit, però... Seven Days. Seven Days. Això. Després, un que es diu El Chico del Súper, o Kunbin Kun, també és un... Aquest està descatalogat, no el trobareu.
doncs a internet segur que... Pirateria. Sí, bueno, jo el tinc encara, Sí, no, jo també, a mi m'encanta Sí, Junco, és i que bonic, és portin boníssim. més Junco, si us plau. El paraigües, Alina, i en català. Després, què més tinc? També el Diocusé i tota la col·lecció, que cada vegada van sortir més títols. El No te rindes Nakamura, que ara han fet una edició nova i que sortirà a l'anime, també aquest any. Twilight Out of Focus, que també va sortir a l'anime l'any passat. També molt maco. Un extraño sobre el mar, i després a continuació Un extraño en primavera. El Puede ir el sol, que també és un manga que va d'un noi sord i, bueno, hi ha la temàtica d'això dels nois sords, de la llenguatge de signes, els audífons, tot això. Què tinc per aquí? I el Tadaima Kairi va sortir a l'anime l'any passat, que va de dos pares que tenen d'Omegaverse, que podies... No sé si pots dir alguna cosa més sobre el Tadaima Kairi. De l'home, no, d'aquest no puc dir res. No, l'has mirada... No, No, l'he de mirar encara. bueno, doncs és un anime dintre del món d'Omegaverse, que és un món a part. A veure, expliquem un moment el que és Sí. l'Omegaverse, perquè si no la gent es perdrà. L'Omegaverse representa que hi ha un món en el qual, a part del gènere home i dona, hi ha també 3 gèneres més, que és alfa, beta i omega. Val? Els beta, diguem que són La gent normal. normals, per dir-ho d'alguna manera, però els alfes es veuen impregnats per unes feromones que llencen els omegas i llavors es veuen abraonats cap a aquestes feromones, no? Una miqueta... entren en zel, no? Per dir-ho així, quan les senten aquestes feromones. I, clar, és igual si ets home o ets dona, però si ets omega ets capaç de quedar-te embarassat i si tu ets un home omega et pots quedar embarassat d'una dona alfa, fins i tot, perquè bueno, els omegas són fàcils d'embarassar-se. El problema amb l'Omegaverse és que moltes vegades ha estat objecte de l'alfa viola l'omega i ha tingut també moments una mica escabrosos, no? Però Megumi Tsugumi, que està publicat en castellà, sí que tracta l'Omegaverse d'una manera diferent i amb tacte, que és on jo entraria des de l'Omegaverse. Sí. I no és BL, però Sombra sobre Shinamami és potser l'obra japonesa que representa millor el col·lectiu japonès, LGTBI, que ens hagi arribat a nosaltres. Has anomenat un manga. No sé si el que és la comercialització dels mangues també estan tirant molt de boy love o no, si l'estan tocant de passada. Aquí, per exemple, hi ha el BG Alex, que, bueno, tu saps més de l'has llegit. Panini, sí, que t'han conegut. Bueno, clar, jo concretament, el BG Alex, haig de dir que no l'he agafat. O sigui que... Sí, i de veritat gaudiu de l'Àlex, o sigui, sisplau, aquests bíceps i aquests pectorals s'han de gaudir, llegiu-lo. Clar, perquè jo abans sí que... Llegir pectorals, el concepte. Llegir en braille. Hi ha relleus. Clar, jo fa uns anys enrere sí que ho hagués pogut recomanar. Clar, tinc molts de Bieles a casa, però hagués agafat més, però des que va sortir el manga en català, que el Biela l'estic apartant una mica i agafo més manga en català. Clar, des d'aquí la crida a les editorials, perquè que m'han convidat al racó del manga a parlar justament d'això amb la Lady Manga Head, vaig preguntar al Saló del Manga a les editorials, no? I què cal perquè editeu un manga en català? Clar, primer deia, no m'hauria de ser simultani, que no estigui ja en castellà, perquè tal, i dues editorials en concret em van dir i que no hi hagi sexe en cap moment, ha de ser completament blanc, perquè si no, no es vendria en català un manga on hi hagi sexe. I jo deia, sí, clar, perquè els catalans, clar, no anem al llit amb la gent i fem coses, no? Això, clar, perquè ens espantem. Som tots convergents, no? Exacte, som d'unió, de pitjor. Cosa que em va sorprendre molt aquesta idea de, no, és que un manga, un BL en català no pot tenir sexe, i dius, hòstia, per això de vegades estem en un segle que jo no sé quin segle viu alguns, I ja per últim preguntar-vos cap a on creieu que anirà aquest gènere. Vull dir, és una moda al punt on estem ara, anirà cap enrere o anirà cap endavant? Hi haurà un punt en què potser estarà tan normalitzat que sortirà de l'etiqueta? Home, jo crec, una cosa que ajudaria molt en general seria que els nois heteros en llegissin més, perquè encara ja costa aquí, va, llegeix això i no, perquè clar, bé, jo no, i costa, i
Però jo crec que al final sí. Sí, bàsicament sí. Jo és que, a veure, com que m'he encarregat de la part històrica, només puc dir que això al llarg dels anys ha anat evolucionant a favor, molt favorablement, i no crec que sigui una moda perquè, clar, dels anys 90 a ara ja han passat 30 anys. Llavors, clar, si en els últims 30 anys la cosa va millor, suposo que no afluixarà, sinó que potser aquí hi ha més editorials que s'hi animin i que deixin ja el Pare Nostre i se'n vagin una mica al DJ Àlex nostre, no? Doncs no ho sé, una cosa així. Clar, només cal mirar el comiquet, és que el comiquet on fan els doujinshins és que actualment més de 2/3 parts dels doujinshins que apareixen al comiquet són BLs, que són fanficcions que fan de shonens famosos o d'altres sèries, d'altres demografies. I el que sí que jo estic veient últimament, i torno amb la paternitat que començava, és que comencen a aparèixer moltes vegades ja també BLs on hi ha pares, que és l'únic lloc on jo potser he pogut trobar referents. Sí que són famílies una mica estranyes, perquè sol ser s'ha mort la mare d'aquest nen i llavors se n'hi ocupa el germà, i llavors el germà coneix un hetero i acaben junts, i històries una mica així rocambolesques, no? O la mare és fotògrafa i se'n va a fer safaris de fotografies i coses i ve un cop l'any a veure la nena, llavors els seus millors amics els hi deixa la nena a fer de pares, o sigui, no acaba de ser veure uns pares, però bueno, la família una miqueta comença a aparèixer, no? Jo crec que tirarà més cap aquí, també, perquè s'està començant ara a veure això. El concepte de Modern Family, no? Comença a veure's també en el manga. Exacte. Doncs moltes gràcies, Enric. Hi ha alguna pregunta, Batlle? Va, a veure. Espera, no, que aquest és curt. A veure, principalment a vosaltres dos, per haver escrit la novel·la tinguent aquests elements i amb el context històric que ens has donat, creieu que el manga amb el BL i els altres diferents gèneres demogràfics està sent un reducte de resistència a aquesta nova moda que ens està fent tirar enrere en tots aquests nivells, amb el que veiem amb el perreo i aquestes músiques llatinoamericanes i tot això, i que hi ha hagut un retrocés amb molts drets i moltes coses que hem pogut tenir respecte a la diversitat sexual i que sigui acceptada. Creieu que aquest tipus de històries ajuden a que no tinguem aquest retrocés que estem veient en altres parts de la nostra societat, sobretot en la gent més jove? Ja que tinc el micro, jo crec que qualsevol referent que hi hagi, qualsevol, sigui més o menys sexual, però que mostri una diversitat i que mostri una cosa que trenqui una mica la norma, o que al revés, o que demostri que la norma ja no és la de fa 50-60 anys, sinó que hi ha molta diversitat en la societat actual. Jo crec que sempre serà un reducte per refugiar-s'hi, però sempre serà una mostra de existim, hi ha una cosa que aquí està passant. Llavors, jo ho veig així, no sé si he respost, però... Clar, jo el que veig és que actualment és que només cal engegar Netflix per veure que el col·lectiu LGTBI és a tot arreu, i a totes les sèries, i representat de maneres molt diverses, des de ser el dolent a ser el bo, a una història d'amor cookie, amb una història que simplement és sexe pur i dur, amb adults, amb joves. Per tant, jo crec que, a veure, justament que la cultura mostri és el que fa que després la gent normalitzi això a la tele i que també ho normalitzi fora de la tele i ho normalitzi al carrer. Me'n recordo veure la sèrie de Glee i que hi havia els primers que sortien, el tema gay era com una mica polèmic entre els personatges, però quan passen els anys i apareix la segona generació, diu a mi tot això m'és igual, jo ja he crescut mirant Modern Family, i que no s'ha de veure tampoc com un reducte, sinó com una cosa que està al centre, perquè avui en dia està molt al centre de molts relats literaris i audiovisuals. Sí, però la societat cada vegada també sociopolíticament està anant cap a una cosa més conservadora, més tancada, més racista, més tot dolent. Llavors tindrà això com a refugi, com a mostra que això existeix, jo crec que és molt positiu. Que és dir, potser hi ha un tio boig que diu que vol quedar-se en Groenlàndia, però que això existeix, que el món real existeix i que els bojos aquests van a part. No sé, ho veig una mica així. Hi ha alguna pregunta més al públic? No? Doncs ho deixaríem aquí. Gràcies a tots tres per ser aquí avui i res, dir-vos, dèiem al principi que som un podcast itinerant, doncs estem bastant de bolos aquests dies. D'aquí un parell de dies, el dimarts dia 1 d'abril,
serem a la Insòlita, parlant amb la Isabel del Río i amb la Roser Cabré Bardiell sobre novel·les on el tema de l'ambientació i el poble on passen tenen un pes molt important. Ho veiem tant a No el viro al bosc com a Que morin els fills dels altres. I després serem també al Saló del Còmic, al Còmic Barcelona, on us farem una extensa crònica, perquè per bé o per mal estic treballant allà dintre, per tant estaré els 3 dies a full. I després ja ens estarem preparant per Sant Jordi, o sigui que estarem molt a tope. Si voleu seguir-nos, tenim xarxes socials, Instagram, Twitter, Blue Sky, i si ens voleu escoltar o veure els nostres programes, estem a iVoox, Spotify, Apple Podcast i tenim canal de YouTube. Moltes gràcies. Jo vaig néixer lluny d'aquí, a l'illa Punterí.